Lo que no podem fer és que la defensa del monument, que és una qüestió tortosina, al final sigui, acabi sent monopolitzada pel discurs d'un partit polític en concret o d'uns partits polítics en concrets que estiguin en un espectre polític determinat. És a dir, és una qüestió molt tortosina i que ha de ser defensada des d'un punt de vista més neutral. No seré cap de llista, ni aniré a la llista de cap número de cap partit polític. I és veritat, perquè no estic a cap partit polític. Estic a una agrupació d'electors on tota la gent de la llista no milita activament a cap partit polític. I per tant, no té interessos partidistes ni interessos més enllà de Tortosa, perquè nosaltres només ens presentem a Tortosa, a cap lloc més, perquè ens mou Tortosa i el monument.